Sí, i la número 4 i la número 5 vaig a fer-les conjuntes, és sobre el tema de la sentència del Tribunal Suprem, de la taxa del FEM. I he de preguntar si ja hem rebut informació al respecte de l'informe que havia demanat l'Ajuntament a l'advocat defensor i, en tot cas, si ja tenien previst algun tipus de mesures o quan anaven a aplicar la sentència del Tribunal. Està dient el senyor secretari que encara no tenim la contestació a l'informe, per tant, fins que no tinguem l'informe no n'hi ha ninguna mesura. Sí, l'aclaració, sí. Molt bé. Passem a les preguntes i un prec que ha presentat el Partit Socialista. 12 preguntes i un prec. Sí, senyor Senyor president, la Molina. primera pregunta la faré jo. És respecte a la, al tarima, a la, una pregunta que vas fer en un altre ple Sí. sobre la tarima flotant del Sí. pavelló cobert. Evidentment, s'han finalitzat les tasques de rehabilitació, però la meva sorpresa és que una de les parts que se va rehabilitar s'ha enfonsat una altra vegada. I no només això, sinó a part d'una part que es va rehabilitar, al costat mateixa n'hi ha una part que també s'ha fossat. Doncs, simplement era si se tenen que responsabilitats a l'empresa que ha fet la rehabilitació i també qui va delimitar el que es tenia que rehabilitar i el per què s'ha enfonsat part de la rehabilitat i més allà. O sigui, Sí. m'imagino que se tindran que demanar responsabilitats a Això, l'empresa i... sí, bueno, en principi el que vostè diu, anem a veure, tots els temes que s'hagin fet unes obres pues, són les persones tècniques en aquest tema d'instal·lacions el que s'encarreguen de fer, en principi, una valoració tant tècnica com pressupostària. En base a aquesta informació s'ha actuat. Si ara n'hi ha una altra zona, pues, els deures que possiblement en no molt poc de temps possiblement es tingui que fer tot un arreglo de tot el parquet del pavelló cobert. Perquè ahir, per desgràcia, en un principi, es queden moltíssimes goteres i aquestes goteres pues, han danyat molt el que és el parquet, la part de baix. Durant el temps pues, bueno, han anat arreglant-se coses i han anat aguantant, però pareix que el pas del temps ens farà imprescindible, possiblement en no molt poc de temps, tindré que canviar tot el parquet. Senyor president, les Sí. següents les faré jo. Sí, senyora, adelante. Senyor Tortajada, adelante. A veure, la número 2 ve en referència al polígon que n'hi ha al voltant de l'antic matadero, que en qüestió nosaltres el traguem així en el pleno, com estava preguntant com estava la situació, i ens ha arribat la notícia, jo preguntant-ho d'alt en urbanisme, de que estaven des de maig-juny a expenses el Consell Jurídic Consultiu d'uns informes del senyor secretari i del senyor interventor per a llevar-li la condició d'agent urbanitzador a l'empresa. Simplement la meva pregunta és saber com estaven aquests informes, perquè des de maig-juny que no estiguen aquests informes fets, no sé a què esperem, perquè la zona aquesta és un poc perillosa i els veïns venen demandant que se solucione. Molt bé. Senyor secretari, pot informar? No, des de maio o junio no, eso es un error. Como mucho a finales de septiembre, octubre. Mayo o junio Me dieron a fue mí cuando fue... afortunadamente me di cuenta de que se iba a incluir en el día del pleno mal incluido y nos hubieran tumbado en el contencioso. Entonces, gracias a la fiscalización que hice el orden del día del pleno, ese asunto no cayó en el contencioso, simplemente así. Entonces, nos dimos Gracias a cuenta que hacía falta el nuestras informe, preguntas en el pleno. nos dimos cuenta que hacía falta el informe del dictamen, el dictamen del Consejo Consultivo, porque la ley, porque los tribunales están aplicando supletoriamente la ley de contratos. Entonces, cuando estamos ante una resolución que no es de mutuo acuerdo de un contrato, hay que enviarlo al Consejo Consultivo. Entonces, se ha hecho por garantía procedimental para que ese asunto luego no tengamos un disgusto en un contencioso. La número 3 ve en referència a lo mateix. Què pensen fer? Quan pensen que es podrà solucionar el tema? Dir-li que tardaran en presentar els informes i en solucionar-se. El informe yo lo tengo prácticamente hecho, entonces yo creo que si no mañana el lunes como muy tarde estará o el jueves estará hecho el informe. Yo no sé intervención cómo lo tiene su informe, pero también lo debe tener. No sé. Casi, una cosa después de otra. Bueno, només acaben els informes i agarrarem la decisió. Vale, senyor president, a veure, la número 4 ve en referència al parc urbà de Sant Antoni, la part final. A veure, allí es varen fer
dos escoles taller per a acabar el parc urbà de Sant Antoni. I l'Anar Xúcar 1 i l'Anar Xúcar 2, la primera es va fer el que és el polp i les casetes i demés, i la segona part es va fer el que era la part de la bassa esta que està, la bassa, la font esta grandota i demés. Ahí, juntament amb l'escola taller, es contratà a una empresa, es tragué un plec no va ser plec perquè no arribava, segons un informe del senyor secretari, no arribava a 60.000 euros, que en aquell entonces es tenia que haver tret a que les empreses s'haveren presentat a pública subhasta, i entonces es presentaren tres empreses. De les tres empreses, l'Ajuntament correctament triar a la més barata. Val? Esta empresa es tenia que encarregar de fer el que és la bassa esta que es va muntar en l'últim tram. La meva sorpresa ha sigut que esta informació és de febrer del 2004, quan es contracta esta empresa, i en... Després hi ha dos contrats més a la mateixa empresa, un de juliol del mateix 2004 que ascendia a 23.000 euros i un altre de el mateix dia de juliol del 2004 a la mateixa empresa que ascendix a 16.000 euros més, per un al voltant de l'estanc i l'altre per a fer el pont de la mateixa bassa. Bueno, aquesta no és la qüestió. La qüestió meua és que, a banda d'això, es gastaren, vingué també una subvenció des de la Generalitat de 60.000 euros per a la jardineria exterior i per a ficar en braille alguns sistemes en tot el parc. Vale, la meua pregunta és: què passa en aquesta infraestructura? Què pensen fer al respecte? Jo li vaig preguntar a la senyora Arlandis i me digué: quan no tenim diners, res. Jo volia que me corroborara aquesta resposta i res, a veure... com estava el tema. Sí, en aquest moment és que no és en 60.000 euros. Per acabar aquest parc faltarà més de 100.000 euros. No, no, senyor San Juan. I estic dient que a banda dels diners que ens gastaren, el que és l'escola taller, sí, més a banda les 52.000 euros, els 23 i els 16.000, vingué una subvenció de la Generalitat que utilitzàrem en el mateix parc per a fer jardineria exterior i demés, que recorde que s'havia fet es tornar a estropear, s'arreglar, mos pensaven que anaven a obrir, es tornar altra volta a estropear i està ara en un estat lamentable. Sí, la veritat és que aquest projecte ja portava temps, el projecte no s'havia ficat descalcificador, no n'hi havia unes bombes adequades, resulta que quan es comences a veure coses dius, així què està passant? Bueno, pues el projecte estava inacabat. És de veure que per poder-lo acabar pues necessita una inversió de més de 100.000 euros, segons els tècnics municipals. Entonces, quan tinguem tot el que tinguem que tindre i la capacitat econòmica, s'acabarà. Entonces, de moment, el parc es quedarà a Xina? De moment està a Xina. Quan es pugui fer la inversió adequada, pues, s'acabarà. Perquè ja li dic, és que a part d'això del projecte és que, segons els informes tècnics municipals, després resulta que no s'havia previst la descalcificadora, la depuradora, les bombes, i anaven sumant, i bueno, pues, quan es pugui, farem. Perfecte. Una altra, la número 5 ve en referència a un fet, una cosa que ens hem adonat i que ens ha llamat un poc l'atenció. Anem a veure. Nosaltres tenim dalt al fort l'antena repetidora, esta. Jo personalment no tenia constància de que, bueno, una vegada s'acabava la cullera, bueno, no sabia com funcionava. Crec que per part de Generalitat s'han adherit algunes parabòliques al voltant i demés, però la meva sorpresa és que la llum que n'hi havia a la part superior ha deixat de funcionar. I ja fa temps que ha deixat de funcionar aquesta llum. Clar, és un perill, és un perill. De fet, persones que s'han posat en contacte amb mi han vist a un helicòpter que ha estat a punt de pegar-se-la contra l'antena, perquè és un perill. Crec que n'hi ha obligació de quan... No és cosa de risa, és un tema perillós, perquè si haguera passat algun helicòpter o algo i s'haguera estat avellat, la culpa l'haguera tingut l'Ajuntament, pense. Entonces, jo volia saber com estava la situació d'esta antena, la llum que n'hi ha, que té que estar a la part superior. Ara li demanarem un informe a l'enginyer municipal, que és el que ho porta el tema este de comunicacions. Clar, simplement demanem que facin l'esforç i intentar solucionar-ho el més pront possible. Que sí, farem l'informe que tinga que fer l'enginyer municipal i donarà la solució. Perfecte. I la número 6 ve en referència a una notícia que va aixir en el periòdic sobre la neteja de tota la muntanya, en especial de lo que són la zona de les rutes que n'hi ha de les torres al voltant de la Torre Santana. Allí sabem que n'hi ha unes tauletes de formigó i demés, i clar, la meva sorpresa és que ara
últimament m'he aficionat a fer rutes per la muntanya, i la meva sorpresa és que almorzarem allí, sí, davant, sentats en les tauletes, i clar, a l'hora de tirar els papers no trobarem ninguna paperera al voltant. Clar, ens assomarem a la part de baix i és lamentable el que n'hi ha al voltant de la Torre Santa Anna, el que és des de les cases fins a la torre. És verdaderament lamentable. Entonces, clar, vaig ser publicat en el diari, però la meva sorpresa també va ser més gran quan vaig arribar a la part de les Oliveretes. Quan vaig baixar des de el que és la bola fins a les Oliveretes, l'antic jaciment ibèric de les Oliveretes, sap on està? Al costat del cementeri. Al costat del cementeri? Sí, entre Bonavista i el cementeri. Entre Bonavista i el cementeri, sap on és? Sí, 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 sí. Les que fa Xina volen dir, no sé si és que no ho sap o està preguntant. I, o no ha anat a passejar per allí. Sí, home, sí. Val, pues allí vaig veure uns sacs de Portland amontonats de, a saber quan et es feia, perquè plàstic estava, bueno, el plàstic no, el paper està tot desfet, el Portland dur, dur, n'hi haurà 15 o 20 sacs arreu. Al costat n'hi ha 10 o 12 sacs d'arena també amontonats i una pastera al costat. Una pastera, però una pastera de ferro ahir al costat, clar, en biombos també de ferro per ahir al voltant, clar, jo és que no sé si és que algú anava a fer-se un xalet per ahir o era, pa què era? La meva pregunta era saber si saben, si tenen constància de què era això. I que ho lleven, clar, per supost. Sí. El senyor Montaña mos ho explicarà, a veure si sap alguna cosa. Sí, senyor president. Bé, quants dies fa que vostè estava berenant allà dalt? Ah, si no m'enganyaré molt, 15-20 dies. Vale, doncs avui està net. Val, perfecte. Està net el de les torres. Lamentable, senyor Juan, que per part de l'oposició tinguem que dir-li les solucions que té que posar a diferents temes. Vale, el lamentable és que jo no tinc més gent i en la gent que tinc tinc que fer-ho a poc a poc i conforme puc. I el que ha de tenir clar és que en aquest moment està net. Li pareix bé així, no? Vale, i l'altre que vostè m'ha dit, jo vaig estar en Fernando Tur rodarem pues, pràcticament tot el que és la valla de darrere del cementeri, no ho trobarem. Ara vostè ha dit una altra cosa que jo no ho sabia. Ara, espera un moment, em fico nerviós. Ara, nosaltres, demà, o després demà, Fernando Turió, agarrarem el cotxe i intentarem buscar-ho, intentarem solucionar-ho i netejar-ho. ¿Vale? Si vol, jo l'acompanyo. La senyora Gemma Tur, que la tècnica de medi ambient, li vaig passar jo personalment les fotos i li vaig explicar textualment on estava. Me va dir que es posaria en contacte amb vostè o en Fernando per a intentar localitzar-ho. Ja li dic, des d'ací, que si necessita que l'acompanyi, sense cap problema. Sí, si m'acompanya igual que el dia a la pedra, que encara estic esperant-lo. Jo no tenia que acompanyar-lo a la pedra. De fet, a mi no m'equidrà, Bueno, va. Queda en una anècdota. El que sí que està clar, que no n'hi ha ningú... No n'hi ha ningú problema. Sempre i quan vostès vulguin col·laborar en això, si li passen una informació directament al senyor consellal, veurà com s'arregla i no eixirà la premsa, però si li ho donem directament al senyor consellal. Molt bé. Vale. Sí, senyor major. Sí. Si van els dos junts, apanyats van, qui vaig en ell. Bé, la pregunta número 7 fa referència a unes notícies que van eixir en premsa referent al consum d'alcohol i de drogues per part de la gent jove de Cullera, d'un estudi que ha fet aquest ajuntament, no? Clar, primer lloc, pues, ens alarma que el propi ajuntament vulgui desmentir les seues pròpies dades, no? O que acuse de manipulació, he vist algun comunicat que fa por, no? Perquè ja no és per els titulars, que jo pense que evidentment els titulars a vegades poden portar a confusió o a cert alarmisme, però crec que les dades són com són i jo el titular no el veig gens alarmista perquè crec que els que estem així vivim en Cullera, així hi ha gent jove i gent que inclús té locals d'oci i veu el que està passant moltes vegades que estem denunciant-ho, que aquest ajuntament està ficant èmfasi en que la policia ataque un problema, no? I que crec que els problemes no desapareixen per intentar dir que les coses no són com són, sinó buscant solucions. I el que l'Ajuntament faci emissions o notes de premsa per a desmentir el que el propi Ajuntament informa, perquè les notícies no se les inventen la gent, és que estan en els informes i l'endemà va tindre que eixir el mateix diari
ficant els gràfics propis de l'Ajuntament, on diu clarament el 90% dels joves entre 15 i 16 anys és adolescents, que l'adolescència comença a partir dels 14 anys, els adolescents, el 90% estan consumint alcohol i begudes alcohòliques i el 85% ho fa en festes i caps de setmana, que són preguntes que han contestat els joves. Sincerament, jo no vull discutir amb vostè si això és deberes o no és deberes, perquè crec que qui ho ha fet es mereix el crèdit de creure-ho. I una solució no és fer una nota de premsa per a desmentir que això no és deberes, perquè és que té igual, és que encara que siga el 70, el 80, el 90, el que siga, sent l'1% o el 2 o el 3 o el 4 o el 5, un menor d'edat no pot tindre aquest accés tan fàcil al consum de l'alcohol. I ahí és on té que vindre la resposta municipal. Què està fent-se i com es pensa previndre aquest aspecte? Jo m'agradaria que en aquest cas la regidora explicara el succés així, per a que puguem tots entendre quina és la visió que té el govern local. Sí, en el seu permís, senyor president. La veritat és que sí, es va fer un Consell Municipal de Drogodependències que estigueren reflexats tots els partits polítics que avui en dia estem així presents. Per tant, en aquell dia es donaren a tots els partits el que van ser les enquestes reals. Entonces, el seu partit, igual que els altres, tots tenim les enquestes verdaderes, les enquestes que es van fer en els centres escolars de Cullera, que són la realitat pura i dura, el que n'hi ha allí reflexat. Ni nosaltres hem afegit més ni ara volem llevar menys. Per tant, el que no podem era extrapolar una enquesta i cada un crec que unes gràfiques les pot llegir o interpretar a la seva manera conforme vulga. Jo crec que així se ve més lo mal que lo bo, perquè des de la Unitat de Prevenció Municipal de Drogodependències estan fent tots els anys, any tra any, tallers per pares i mares. Per tant, estem treballant ja contínuament. No vol dir que a partir d'ara anem a aplicar i anem a treballar més. Jo crec que la resposta no és solament municipal, sinó crec que la gran part de culpa també la tenen els pares. També tenen que fer un poc de la seva manera, ficar ahí a treballar en els fills. No diguem així que el problema està en la gent política que estem així. Per tant, jo crec que ja el nostre treball estem fent-lo any tras any, no és novedós ara que estem fent ara una cosa nova, i crec que els pares en els tallers que fem també tenen que aplicar-se un poquet el cuento i treballar per el bé dels fills. No dir ara que els problemes és que en els locals venen beguda, que nosaltres no fem res. Jo crec que així la culpa no és a soles d'ací, sinó de tots els que estem ací i tots els que són pares, que crec que la gran culpa la tenen els pares perquè deixen fer els fills el que els fills volen. Res més tinc que dir. En el Levante s'han extrapolat unes notícies, unes gràfiques que no són reals. Lo realment està en el Consell Municipal de Drogodependències, que està a la vista, i a més vostès ho tenen ahí, i jo no tinc res que dir, ni marejar, ni dissimular, ni disminuir, ni augmentar, ni reduir. Lo que està en el Consell, ho tenen vostès, ho poden llegir en el seu moment. I quan es varen fer el Consell Municipal, vosaltres estàveu davant, igual que nosaltres, ja tenen els partits, i allí se va dir tot el que n'hi havia. No venem la burra ara, està venuda el primer dia. I aquestes notícies estaven per llegir-se i estan a la mar de tot el món que vulgueu veure. Res més tinc que dir. Sí, senyora Boigues, sí. És que jo he llegit les notícies cuidadosament i en cap lloc posa que la culpa d'això la tinga ni l'Ajuntament, ni vostè, ni la unitat. No parla d'això, jo parla d'un problema que tenim com a poble i com a societat, i evidentment no està dirant ni vostè ningú la culpa. El que passa és que un se sent atacat quan vol sentir-se atacat, però així en cap moment a vostè li saludix com a responsable, més faltara. No li acusa a vostè d'anar per vostè repartint alcohol, ni als locals ni ningú. Això no ho diu ningú, senyora Boigues. El que entenem és que la resposta municipal, en compte de fer una nota de premsa per a dir i per a intentar desprestigiar a algun mitjà de comunicació o algun periodista o a qui siga, que tindria que haver acompanyat de les mesures. I ja li dic, senyora Boigues, que potser no estem fent lo suficient. Tindrem que qüestionar-nos si podem anar un pas més enllà i també involucrar tots els aspectes que vostè ha dit. Per supost que tenen molt que veure les famílies, home, faltaria menys, però això potser també requereix que aquest tipus de notícies també les pugui llegir en el diari, perquè jo conec pares i mares que ho han llegit i han dit, ostres, jo estic convençut que el meu fill no és. Ah, resulta que no és ningú, senyora Boigues, doncs potser feia falta que es quedés en el diari per a que més de quatre pares digueren, ah, doncs igual el meu fill és un d'aixòs, perquè molts pares no saben el que fan els fills moltes vegades quan van per ahir. Per tant, potser aquest tipus de notícies, en comptes d'haver eixit a nivell d'un mitjà de comunicació, tindria que haver dit de l'Estat Ajuntament una informació a les famílies, d'haver dit, senyores, això han detectat què està passant en les famílies, conforme va fer en les jornades d'estudis, és que ho varen fer vostès bé. Perquè una doctora, senyora Armengot, anava a les jornades d'estudis a explicar que hi havia un problema en Cullera. Per tant, no entenc la reacció que vostès han tingut quan vostès mateixa
obraren bé les jornades d'estudi i diuen, senyores, hem fet unes enquestes que les han fet vostès, que estan perfectes, no tenim ningú dubte de que estan ben fetes i rigoroses. Han detectat vostès un problema i perquè ells en premsa ara volen dir que no tenen un problema. Clar que tenim un problema. Per aquestes qüestions n'hi ha que vigilar-les i no ficar-se a publicar coses perquè jo li dic, n'hi ha pares que estan preocupats. Perquè a vista d'això és quan s'han enterat, a lo millor, que el seu fill pot ser que siga un d'ells que consumeixen alcohol els caps de setmana tenint 15, 16 i 17 anys. Per tant, senyora Boigues, jo l'emplace a que reunisca el Consell les vegades que faci falta. Les persones d'este partit han anat i continuarem anant, i quan anaren ja es va dir allí que era preocupant i que estan fent mesures, però suposo que sí. Una més, a lo millor, és la informació a les famílies directa d'estos resultats. I dir-los, senyores, vostè a casa pot tindre un menor que està tenint accés de manera molt fàcil a l'alcohol els caps de setmana. I per tant, hi ha que conscienciar-nos tots, senyora Boigues. No l'acusa vostè ningú. És un tema de conscienciació. I per tant, que és la pregunta número 8, pensen fer alguna cosa més al respecte a banda de tot el que ja s'està fent, que és positiu? Jo crec que estem fent i seguim fent. I estem treballant tot l'any. Jo li dic jo que no parem de treballar. Però el que jo vull dir-li, remarcar-li, que aquesta notícia que el 90% consumís no vol dir que consumisga el 90% tots els caps de setmana, sinó alguna vegada ha consumit, el 90% diu que sí que ho han provat, però no vol dir que siguin consumidors habituals el 90% tots els caps de setmana. És que això és la notícia alarmant. I no n'hi ha que ficar la notícia aixina tan grossa, perquè és que la veritat és que crec que la majoria de pares que estem ací i tenim fills no considerem que el 90% queden incluïts els nostres fills en aquesta notícia. Per tant, ahir sí que és alarmant la notícia. Consumir una vegada, haver-ho provat en falles, en festes, quan és la joventut, quan tens al carrer, no vol dir que consumis habitualment els caps de setmana. I això és la confusió que n'hi ha en la notícia. No, però jo a part d'això vull que añadir que no s'ha parat d'actuar. Allí en Servicis Socials, el Departament de Drogodependència, no s'ha parat d'actuar. I mira que estan fent estudis, mira que estan fent coses per intentar evitar-ho. Jo també es dic i es demana a tots els grups que estiguin representats en el Consell, que el que han de fer també és una aportació de mesures, que si entre tots podem aportar-ho una cosa que és una problemàtica grave d'avui de la joventut. Perquè si aquest anàlisi o aquests estudis es feren en el resto de pobles, supon que també ne faran algun, una cosa que es publiquen o que no es publiquen, veuríem que la problemàtica no la tenim a cinc culleres soles. És una problemàtica, per desgràcia, de la joventut d'avui. I també tinc que dir que si es tenen que enterar els pares perquè ho diguen els mitjans de comunicació, la veritat, possiblement no estiguin complint com a pares. Els pares es tenen que preocupar dels seus fills i els pares es tenen que preocupar de què és el que ocorreix en els seus fills. És que és molt bonic que què hem de fer nosaltres? Nosaltres fem el que hem de fer, però la responsabilitat també la tenen cada un de les seues famílies i en sa casa. I són també els que hem de ficar els mitjos. Hem de ficar els mitjos en cada una de les cases. I això és el que hem de fer. Nosaltres des d'ací fem, des d'ací informem. No a soles hi ha aquesta notícia, hi ha moltes notícies del departament. Joventut i Servicis Socials, vostès saben que també recomanen certes coses quan venen certes èpoques, com és, per exemple, les falles, que és una de les fetges habituals, per desgràcia, de més de consum, igual que les festes del poble. Ja ho recomanen, ja s'anuncia. Però bé, són els pares també els que han de vigilar que ho corrigeixen els seus fills. Molt bé, passem a la següent, per favor. Sí, la següent pregunta és referent al procediment, l'últim procediment que ha ficat el govern de pagament de factures, la notícia que va girar en premsa, que part anava a amortitzar-se pel deute de la Generalitat i la resta que anava a ser compensada en el fons estatal. Que s'explicaren com estava el procediment i com va a solucionar-se això. Senyor Arlandis. Sí, bueno, gracias, señor alcalde. Es que creo que César se ha perdido un poquito en la pregunta. Está preguntando cómo tenemos el tema de, sí, del plan de pago a proveedores en el que decían que cuando, está igual. Nosotros enviamos la relación tal y como constaba de las facturas que se habían registrado hasta mayo del 2012. Vas a mirar al castellano, míralo a él. No, vale. Sí, y entonces nos dijeron que seguramente serían compensados con la aportación del Fondo Estatal, pero hasta el día de hoy no hemos recibido ninguna comunicación, aunque hay gente que nos indica que se han puesto en contacto con ellos algún banco, pero no me consta que hayan cobrado ya.
Sí, respecte al mateix, clar, això suposarà que els 3 milions d'euros que hi ha de diferència entre l'aportació que faran mitjançant la compensació autonòmica i el que vostès han sol·licitat, hi ha 3 milions que van a descomptar-se cada un dels mesos en les aportacions que fa l'Estat a l'Ajuntament. Clar, això, si ahir hi ha una minora en aquesta part d'aquest ingrés, evidentment, vostès tindran que prendre alguna mesura en aquests gastos, en aquestes despeses, al igual que també, com saben vostès, i així aprovant en el seu pla d'ajust, en l'any 2014 ja hi ha que amortitzar capital, ja tenen que pagar vostès els 2 milions i pico d'euros més de lo que ja paguen d'interessos a amortitzar capital i que per tant pues, han de prendre algun tipus de mesures i d'ajustos que ens agradaria pues, en ple mes de novembre, a punt d'acabar l'any, que si pogueren dir quins són, quines mesures pensen prendre. Gràcies, senyor alcalde. No acabe d'entendre molt bé la pregunta. No, les mesures que marca la normativa... El que marca la normativa. No, pensava que estava parlant del pla de proveïdors encara, o sigui, sí, sí. Sí. Ja anem a veure. El pla de proveïdors no me consta encara res, però pense que el que pot llevar-te del fons és, com un, és un màxim. Val? O sigui, no vaig retirar tot. Entonces, clar, nosaltres també, quan ens comuniquen què és el que tenim, i per suposat que intentarem complir en totes i cada una, i que està contemplat que enguany ja comencem a amortitzar, i tant que ho sabem, tots jo dir-ho, mirem. O sigui, sabem que enguany també n'hi ha més. N'hi ha que sumes a amortitzar ja capital, si ho tenim clar. Clar, per tant, estem parlant de que possiblement hi ha que un desajust inicial en els seus comptes de quasi 3 milions d'euros entre ingressos i gastos per al pressupost del 2014. No, estem preparant-lo. Pot ser que hi hagi un desajust i al qual pues, li preguntem si vostè té que prendre alguna mesura que corre el temps. Ni és més que res per això i en referència a la següent pregunta. Clar, corre el temps no només per a prendre els ajustos sinó per a aprovar un nou pressupost per al 2014, que estem en mes de novembre. Per tant, quan pensen portar el pressupost del 2014 a aprovació d'aquest plenari. Ahir anava a arribar jo. A veure, pensava això, que la pregunta al final era això. A veure, a hores d'ara estem ja pendent. Li he preguntat aquesta matí a Manolo com tenien el tema de personal. M'ha dit que ja pràcticament quedava molt poc per passar-nos la xifra total del capítol de personal, que com vostè sabe és el més gros que n'hi ha. A partir d'entonces ja tenim contemplat esto, lo de bancs, tenim algo adelantat. El que passa és que tenim dades que no podem ficar. Però bueno, jo calcule que no serà massa complicat poder-lo fer. I si hi ha un desajust, escolta, pues, nosaltres aplicarem tot el que marca la legislació, reflexarem tot el que ens toca pagar, reflexarem pues, els ingressos tot el més real possible, basant-nos en el que s'ha recaptat. O sigui, al final, pues, escolta, el que hi serà, i ens apanyarem com serà, però que tot el món tinga clar que intentarem portar el pressupost sense falta. Molt bé. Pues, la última pregunta fa referència a l'acord que vostès ja han signat amb els representants de la policia i el regidor de policia i tal. Simplement, com vaig instar a que ja que era un acord, vaig instar al regidor a que se sentara, a que negociara. Simplement, pues, ja que li vaig en aquell moment instar a que ho fera, pues, que avui tinga l'oportunitat de dir l'acord i en quins termes s'ha pres aquest acord i si és un acord definitiu ja per a molts anys o va tindre un tipus de revisió anual o de quina manera s'ha procedit a este acord. Senyor López. Sí, senyor president, senyor Mayor. Bueno, usted ha tenido oportunidad de leerlo porque se lo pasé por escrito. Básicamente estamos hablando de un acuerdo de un calendario laboral con el sector de la policía que hace el turno especial del 7x7. El resto del sector de la policía que hace el turno normal no entra dentro de este acuerdo. El acuerdo básicamente lo hemos basado en dos premisas. Una primera que era entender que era un horario muy especial el que hacen esos trabajadores del ayuntamiento y que había que compensar alguna serie de, pues de detalles como puede ser el tema de las vacaciones. Por ejemplo, entendíamos que por el tema de la concertación laboral el que por lo menos tuvieran 21 días de vacaciones seguidos era lógico, era justo. Por lo tanto, se les concedió 7 días de vacaciones al año, que sumando los 7 anteriores y posteriores que no trabajarían, sería 21. Luego había una serie de prerrogativas que tenía este cuerpo, que entendíamos que no eran de aplicación a ellos. Ahí es donde ha venido el punto más discrepante a la hora de negociar. Entendíamos que todos los beneficios que tienen el resto de trabajadores del ayuntamiento, pues en días de libre disposición, por ejemplo, en reducciones de jornada en momentos puntuales del año, o bien por fiestas, o bien por verano, etcétera, etcétera, todo este tipo de prerrogativas ellos ya las tenían descontadas a la hora de calcular el horario laboral. Ahí ha habido más discrepancia y al final hemos llegado a un acuerdo. El acuerdo se ha plasmado en esos 3 días que no son de libre disposición, pero son de especial compensación por el tipo de turno especial que hacen, que podrán disfrutar ellos a lo largo del año.
Cosas importantes para el funcionamiento del servicio, bueno, pues a destacar primero que se toma el acuerdo de que no habrá más de un trabajador libre por turno en periodo estival. Estamos hablando de que es una ciudad turística y julio y agosto son dos meses de mucho trabajo para todo el mundo, pero especialmente para la policía. Por lo tanto, llegamos a ese acuerdo, uno por turno como máximo no trabajará en esos dos meses, bien por estos asuntos propios, bien por vacaciones, etcétera, etcétera. Básicamente yo lo resumiría eso. Luego también hay una cosa que yo la considero importante dentro del acuerdo, que viene a contestar un poco lo que usted decía, por qué periodo se ha tomado el acuerdo. El acuerdo se ha decidido hacerlo por un año, para el 2014, porque se les ha pedido al cuerpo de policía, especialmente a estos trabajadores, que pongan una especial motivación, dedicación en controlar dos temas graves en verano, sobre todo, como es el tema de la venta ambulante y el botellón. Del resultado de ese trabajo, hemos quedado que en el mes de octubre del 2014 nos volveremos a reunir, iremos viendo pros y contras de lo que hemos establecido para su funcionamiento el 2014 y, como digo, nos sentaremos a estudiar y hablaremos del 2015. A grosso modo, eso es un poco la cuerda. Molt bé. Sí, el prec era el que hem dit al principi de l'escenari. Molt bé. Pues nada, alguna pregunta per part del públic? Si no n'hi ha més, queda finalitzat el ple.